Hola, aquest és un vídeo en què veurem com hem d'afrontar-nos al comentari de text de la prova d'accés a la universitat, concretament de l'especialitat de Valencià, Llengua i Literatura. Què explicaré? Dins la coherència repassarem el tema, el resum i l'estructura. Abans de tot, hem de saber què és la coherència. La coherència és la propietat que dona compte del significat global del text, és a dir, de què parla, quina informació dona i com s'ha organitzat. El primer aspecte que veurem és el tema. El tema apareix en la pregunta 1. Descriu el tema i les parts bàsiques del text. Aquesta pregunta 1 compta un punt, però el tema només és el 0,5. Per a fer el tema hem de plantejar-nos de què va el text, és a dir, el tema és la idea que engloba tots els continguts. Ha de ser breu, és a dir, s'ha de formular sintetitzant-lo en un sintagma o en una oració, és a dir, no puc desenvolupar molt el tema perquè ha de ser clar i senzill. A més, el tema ha de ser adequat. Això què vol dir? Que s'ha d'ajustar al màxim al text. No pot ser general, d'acord? Això significa que el tema ha d'ajustar-se al text amb el que estic treballant. Això és que no puc posar un tema general que puga valdre per a un altre text. Alguns dels trucs que podem fer servir per fer correctament el tema són: 1. Podem basar-nos en la informació global del text. 2. Podem treure el tema a partir de paraules clau que trobem en el text. I 3. Els títols. Els títols solen aportar molta informació sobre el tema i ens ajuda a construir el nostre amb les nostres paraules. El següent aspecte que repassarem és el resum. El resum apareix en la pregunta 2 del comentari de text i diu: resumeix el contingut del text amb una extensió aproximada de 6 línies. Si fem correctament el resum, tindrem un punt. Per a fer el resum correctament, caldrà que el nostre escrit siga coherent i estiga ben cohesionat. Però, què és el resum? El resum és un escrit breu que conté la informació essencial del text. Com l'hem de fer? Doncs a través de les idees principals de cada paràgraf. Hem de reformular aquestes idees amb les nostres paraules i connectar tota la informació que hem recopilat. No s'ha de posar ni cometes, ni signes d'exclamació o d'interrogació, ni tampoc utilitzar la primera persona, perquè hem de recordar que el resum ha de ser neutre. Trucs. La redacció del resum s'ha de fer preferiblement en un sol paràgraf. A més, recorda que s'ha de fer amb les teues paraules i no pots reproduir les frases exactament del text de referència ni incloure una valoració personal. Us recorde que el resum ha de ser neutre i objectiu. Finalment, comentarem l'estructura. L'estructura apareix en la pregunta 1, descriu el tema i les parts bàsiques del text. Aquest aspecte val 0,5 de la pregunta 1, que ja he dit abans que tenia un punt. Què hem de fer? El primer, hauríem de dividir el text en les diverses parts. Com? Seleccionant els canvis d'informació que ens trobem dins del text. A més, hem de saber l'estructura dels
principals textos. D'aquesta manera, si estem davant d'un text narratiu, és a dir, un text que consisteix en explicar els fets seguint un ordre cronològic, tindrem el plantejament, el nus i el desenllaç. Si estem davant d'un text expositiu, és a dir, un text que vol explicar un tema, tindrem tres parts: la introducció, el desenvolupament i la conclusió. Per contra, si ens trobem amb un text argumentatiu, és a dir, un text en el qual l'autor pretén convèncer d'una idea al lector, tindrem l'esquema següent: una introducció, un desenvolupament. Aquest desenvolupament sol tindre una exposició dels fets i una exposició dels arguments, i finalment tindrem una conclusió. Cal destacar que normalment no ens trobem un text expositiu al 100% ni un text argumentatiu al 100%, sinó que es combinen tots dos. En aquest cas, l'estructura seria molt fàcil: introducció, desenvolupament i conclusió. Trucs. Per a fer correctament l'estructura, el primer que hem de fer és dividir el text en les diferents parts. Una vegada els tenim dividits, hem de redactar la nostra pregunta. Això vol dir que aquest text presenta tres parts ben diferenciades. La primera part, superimportant, heu de dir on es troba, és a dir, les línies. Apareix des de la línia 1 fins a la línia 4 i és la introducció. Després haureu de comentar què passa en eixa part. D'acord? Que no us oblide, un xicotet resum de cada part. Per tant, que no us oblide, haureu de redactar la pregunta, posar on es troba cada part amb les línies i contar què passa en cada part. I fins ací els aspectes relacionats amb la coherència. Moltes gràcies!